Benvinguts al Sense Filtre! Con muchísimo calor, pero bueno, no pasa nada. Bueno, Fina, no pasa nada, que No ya, pasa nada, ya vienen pues... las vacanzas. Ay, sí, yo ya tengo ganas de que vengan las vacanzas porque yo estoy Bueno, agotada antes de como empezar toda ya me la has dicho, gente. la semana que viene ya no vengo, que ya Claro, estoy de vacanzas. Claro, estoy de vacanzas. Te y echaremos no, de menos el último programa sin ti, yo lo Fina. siento, cariño. Lo que pasa que es que, como es mi hija la que me lleva y tengo al perrico también, tengo al Si hay que ir Blackie, de vacanzas, hay que ir de vacanzas, claro, Fina. y me tengo que ir porque si no, imagínate, y es la que me lleva. Cogen el 600, Sí. meten Bueno, todo. Joan Estrada, los benvingut, abuelos. benvingut a Joan Estrada. Gràcies. Què Què tal? Què tal? Com estem? Quina il·lusió que estiguis aquí, eh? I a mi em fa molta il·lusió, també. Nosaltres, quan vens tu, és com un programa, Además, le he dicho que está muy guapo, se ha Està recuperado. molt ¿verdad? guapo, De la està molt última guapo. vez. Sí. Moltes gràcies. No, jo l'altra vegada No. ja el vaig veure molt bé, també. Sí, bueno, pero a la penúltima Bueno. vez que vino, que estaba un poco así pachucho, bueno, pues pasó la gripe. Està estupendo, pero està estupendo. Està Després de la guapísimo teva ahora. grip d'hivern, Sí, exacte, menuda grip, però bé. però Bé. ben recuperat, Què tal? no? Pues res, aquí, perquè ens has de parlar d'algú que ha passat recentment, no? Sí, tinc que parlar d'algú. Primer de tot, tinc una exclusiva que solament donaré dos datos. Ostras, Mare meva. bien. Perquè, clar, Es però exclusiva. Y A és veure, a veure. exclusiva. En recordeu-se d'una cosa. A l'any que ve Sí? n'hi haurà un moment que començareu a sentir una pel·lícula que es diu Sants. Què dius? Sans. Del barri de Sants. Sants? Passa al barri de Sants i n'hi ha Sants pel mig. Què dius ara? Ostras, qué guapada. No puc dir res més, però recordeu-se que aquí ha sigut el primer lloc que s'ha parlat d'aquest tema. No puc dir qui és el Doncs director. escolta'm, un aplaudiment, un aplaudiment. Es Segur que hi rodarà. tens alguna a veure. Eh? Segur que hi tens alguna a veure. Sí, alguna complicitat tinc i que m'ha fet molta il·lusió pensar una pel·lícula que rodi al barri de Sants. Home, volem anar-ho a veure, sí. Volem anar a veure algun moment del rodatge o aparèixer a la pel·lícula, Ja Quina il·lusió, us avisaré. quina il·lusió, és no? molt maca, i la idea és boníssima, i n'hi ha noms amb el repartiment de Top. dones, top. D'aquí Top. Catalunya? D'Espanya. O sigui, no d'Espanya. només és Catalunya, eh? No, passa aquí, no és una producció catalana, i Sí. inclús és en català, en principi. Però ja veuràs com estarà als Goya, estarà a tots Ostres, els que premis. guapada, no? Estarà Vaya a tots els exclusiva premis. ens has donat. Sants. Sants, Recordeu-se. recordem-nos-en, Oye, pues ya eh? está bien que alguien se Tenim acuerde. aquí a l'Oleguer. Oleguer, Oye. què et sembla? Quina exclusiva ens ha portat avui Joan Estrada, eh? Que és una passada, Pel·lícula vamos. Sants, eh? Exacte. Bueno, d'alguna manera ha d'aparèixer aquí Radio Sants, Sense Filtres... Oh, claro. Oh, pero Ja sí. està, ja està llançada. Pues molt bé. Ja estarem molt atents a tot el que passi. Ay, pues ojalá salga bien, oye, y estupendo, porque será única. Es una primicia, Home, pero el es millor que no barri, hay. el millor barri Sí, de és el millor Barcelona... Sí. A No més, hay otro. és una pel·lícula que combina una història molt personal, molt familiar, amb el cine noir, que es diu, amb cine negre. I qui és el protagonista? No. Però és la vida d'una persona? És- Està basada en fets reals? No, és un guió. És un guió, És és un un guió, és una història de mare i filla, però després n'hi ha tot un tema de noir que n'hi ha per aquí, bien. per dins del barri. Oi, que interessant, eh? Hombre, hace mucha ilusión. Pues Es sí, que la hace veritat O mucha sigui que, bueno, ilusión. aquí ho deixem. Bueno, Va, perquè ja no diem res no més, diem ja res no diem més. res més. La Loles León sortirà? No, Ah, no, vale, Loles León vale. no hi és, ho sento, no hi és, però un dia te la presentaré. Un dia l'hem de O sigui que conèixer, la eh? És que portarem, avui vinc sí. acompanyada dels meus fills, el Jan i la Laia, Clar. I ens hem perquè entès de seguida... tenim vacances d'estiu. Clar, ens hem entès de seguida perquè és del Nàpols. Som del Barça i del Nàpols. El Jan, entre que és del Barça, del Nàpols, que li agrada el Loles León, ja Pues està, entonces lo tiene Ho todo. tenim, Joan. amb mi ja m'has guanyat. Ja està. O sigui que ho sàpiguis. Doncs molt bé, bona exclusiva, Sí. bona exclusiva. I també ens havies de parlar d'una Sí. obra que hi ha hagut a Barcelona. Sí, ha hagut... Bueno, justament aquesta setmana era el centenari, o sigui, el mes de juliol de l'any 1925 va aterrar a Barcelona... Bueno, no va aterrar, va arribar en barco, perquè en aquells temps ho de viatjar amb avió no era tant. Va vindre en barco Carlos Gardel, que en aquells moments ja era megatop. Pensem que el tango és patrimoni universal de la humanitat, Claro. És dels pocs arts que és patrimoni universal nomenat per la UNESCO.
Llavors, va aterrar i va debutar al Teatre Goya, a la plaça Goya, aquí a Barcelona, al costat de la plaça Universitat. I tota una sèrie de gent han aconseguit, i s'ha fet aquest passat dilluns 30 de juny, bueno, com també es veu per la tele, no? Sí. Doncs ja veus. Carlos Gardel a Barcelona. Carlos Gardel a Barcelona, un concert amb la veu de Leonardo Pastore, que és un cantant de tangos boníssim, i després amb un grup. Tinc que dir que entre el públic... Vas anar-hi? Vas anar? Sí, vaig ser-hi. I qui hi havia entre el públic? Jo crec que un dels personatges més importants de Sants, a part de jo. Josep Carreras. També hi era. A la primera fila. A la Josep primera Carreras. fila. Sí. O sigui, hi havia gent de prestigi, eh? Sí, i després la colònia, molta colònia argentina, evidentment. Però va ser molt emotiu. Va ser molt emotiu. I estava ple? Sí. Es va omplir, sí. Va ser un sol dia, un recital. Es va implicar l'Ajuntament de Barcelona, estava el regidor de Cultura, el Xavier Mercè. Molt bé. O sigui que va haver-hi tota una sèrie de complicitats, però crec que se li va donar suport, doncs? Totalment. Pensem que el Carlos Gardel, quan va arribar a Barcelona, sí. a més, era un senyor molt empàtic. Sí. I una de les primeres coses que va fer, ell era molt futbolero, com tots els argentins. Sí. I amb el que més amistat va fer de seguida era amb el Samitier i el Zamora, que eren el delanter centro i el porter del Barça de l'època. I ells van fer íntims. N'hi ha moltes fotos, van passar projeccions, es va veure. I després va tindre l'art... O sigui, a part de l'obra també hi havia una miqueta documental. Sí, era un recital, el que passa és que entre cançó i cançó pues, parlava... Primer que ho va presentar, el personatge que ho va presentar és un periodista, Roberto Daus, un periodista argentí, un senyor gran ja, o sigui, que sabia del que parlava, Claro. I llavors també es anava passant amb una pantalla coses, per exemple, de pel·lis. Clar, és que pensem que el Carlos Gardel va fer cine als Estats Units, a Nova York. Carlos Gardel era... Sí. Home, que Carlos Gardel Home, pensa era, que imagina't quants anys i encara és un nom conegut. No, i les seves cançons. Sí. Les seves cançons. O sigui... En podem sentir alguna? Sí, tenim preparada una. Mira, a veure què et sembla. La vam cantar tot el públic, aquesta cançó. Sí? Sí. Són tan bonites. És que són cançons de les pel·lis del diumenge de la tarda de Ja. fa anys, oi? Però mira que maco. Por una cabeza de un noble potrillo que justo en la raya... Aquesta la vam cantar tot el públic. Clar. El cantant baixava la veu i la I la cantava. cantant. Que bonic, Es que eh? fíjate qué voz, Sí. És que tenia veu de tenor, Sí. que ho va passar... Ell era tenor, això ho vam parlar després amb Josep Carreras, i que ho va passar cap al tango, però tenia una formació musical Alta, sí. totalment. N'hi ha que dir que aquesta cançó, això no ho van explicar, però això m'ho va explicar una nit sopant jo amb la Loles León, Sí. en un restaurant argentí que n'hi ha al carrer Vilavilà, quan la Loles estava actuant al Paral·lel, Sí. al Teatre Condal, vam anar a sopar i n'hi havia un acordeonista, un bandoneonista, perquè no és el mateix Sí. el bandoneón Que que l'acordeón. l'acordeón és francès Sí. i el bandoneón és argentí. Ah. I llavors tocava el bandoneón i va tocar aquesta cançó. Y yo le iba a preguntar, explíqueme, ¿por qué por una cabeza de un noble potrillo? Digo, es que juega con el amor, pero juega también cuando tú vas a las carreras, apuestas y pierdes o ganas por una cabeza. Clar. Por una cabeza del Sí. cavall. Sí. Que curiós. Quin joc, oi, de paraules i de Clar, tot, també. llavors en l'amor passa el mateix. És el mateix? A vegades... Que interessant, que interessant. Què et sembla? Pues m'ha encantat Això. que ens expliquessis això, perquè a més no en tenia ni idea. I són coses que val la pena de saber i que la gent també sàpiga aquest tipus de cultura que es fa i que és molt interessant. No, i que a més és actual. Es actual, es que esto... es que... No per vigència. Sí. Que expliquem Al això. igual que no té per vigència Canet Rock, perquè No. fa un moment estava dient, ara aquest cap de setmana Canet Rock, que la setmana que ve parlarem de Canet Rock. I m'has dit, però si Canet Rock fa 50 anys. Just. Ara
fa 50 anys de la primera edició. Clar, 50 anys de la primera edició. I a més... Aquest any fa 50 anys de la primera. Aquest any fa 50 Clar, que els anys, joves claro que- i la gent que hi va ara es pensa Sí. que és algo supermodern i que són molt guais. Claro, la gente que Que va ahora se també, piensa que es de ahora, pero però no sabe que- de cuánto A més, viene. poden trobar a YouTube. Primerament, n'hi ha una pel·lícula que em sembla que és del Francesc Bellmunt, que es diu Canet Rock. I després n'hi ha entrevistes de l'Àngel Casas, un altre Ai, sí, sencenc Àngel Casas. important, fent entrevistes a l'estació de tren de Canet A la gent a la que... gent Ai, quina i als bona idea! artistes. Ai, quina bona idea! Clar, te'n vas, anava amb la tele, ella llavors estava a Televisió Espanyola, Sí, feia un programa que es sí. deia Musical Express, Sí. i és boníssim. I escolta'm, quina és la idea original de Canet? Com s'origina aquest festival? A veure, la idea original, pensa que aquest festival, jo crec que va ser ara, al mes de juliol, 4 mesos abans de que morís Franco. Llavors era una mica, anem a anar contracorrent, perquè encara, clar, n'hi havia la dictadura, n'hi havia els O sigui, va grisos... néixer d'una mica una reivindicació de la una música en català, no? Sí, de la música en català i sobretot de fer, anem a alliberant-se. Llavors, clar, era un pla enorme I venien amb el català prohibit, no? De tot arreu. Claro, I van haver-hi aquellos tiempos, cantants sí, que no van claro. poder actuar, que la Guàrdia Civil va vindre i no va deixar actuar. En sèrio? Va haver-hi de tot, van passar moltes coses. Això el primer any de Canet. El primer any de Canet. Doncs això estaria bé que ho expliquessin a Canet a la gent que hi va. Sí. Perquè quanta gent... Lo d'ara és una altra història. Ara és una altra Clar, història. és Sí, diferente. ara és una història comercial, absolutament. Llavors era una història reivindicativa. Clar. Sí, Era clar. la reivindicació. Sí, perquè- Ara és una història que han vist el negoci I tant hòstia, negoci, no? Tu fots allà 3.000 persones i... Mira, i aquest any el cartell és de les 6 de la tarda a les 6 de la matinada. Sí, és que funciona així. Doncs ja funcionava així també fa Funcionava 50 així. anys. Tant tard? I et donaré No! Llavors, ara no sé on ho fan, però llavors era un pla. No n'hi havia cadires ni res. No, ara tampoc. Ah, clar, Què és cadires? tirat, Si ara jo tirat. crec que hi Ara ha al suelo, mils de sí, persones, no? sí. Com 20.000 persones. Sí, 20.000. O 25.000. O 20, sí. Més, ens diu a l'Oleguer. No, Jo he dit 3.000 d'unitat. Pensa que aquest any, al gener, abans de que s'anunciés el cartell, jo vaig estar a la presentació de Canet Rock, a un esdeveniment que van fer aquí a l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am, i abans de la presentació del cartell ja estaven agotades totes les entrades. Madre Ho veus? mía, ostras. Qui hi haurà? Mamadousa a les 6, a les 7 Doctor Prats, a les 8 Mainat, a les 8 i mitja Su, a les 9 i mitja Els Catarres, a 3:15 Julieta, a 3:15 31 Fam, a la 1 La Musca, a les 2 Els Tiets, a les 3 Els Buos, a les 4 La Fumiga i a les 5 Figaflaues. Madre O sigui mía. que... Sí. És noche completa, eh? Clar, Ostres, que això, fuerte. això es feia molt, llavors, Jo tinc que dir que es va... Mira, a veure, és que estem escoltant. Els Buos! Saludem el Guillem dels Buos, que el veurem dissabte. Hola, Guillem. El Guillem ha de venir, aquí un dia. Si no l'hem de trucar, Em va dir, online el que vulgueu, trucar-me i entrevista per telèfon. Dic, no, fins que no et convenci que vinguis, res. Doncs es va intentar fer això mateix a Barcelona, amb el camp del Sant Andreu. Es va intentar. I va ser molt més obert perquè van vindre grups d'Espanya. Estava Tequila, per exemple, estaven grups d'aquí. I qui van ser els presentadors? Qui van ser? La Loles En i jo. sèrio? Tu i la Loles? La Loles i jo. Oh, qué gracia. Tinc que dir... Un moment, quan torni la Loles a Barcelona, l'hem de conèixer, Sí o no? Sí, L'hem tant. Bueno, el meu fill l'ha de conèixer, sí o no, Sí. Jan? Sí, la tiene que conocer. I una foto amb ella, no? Una foto, això sí, no? Sí. Per la ràdio no et farem parlar, no pateixis, Jan. No, es que es muy graciosa la Loles León. Sí. Ja, A és mí- que a mí és me el que encanta. deia ell, és A de mí me totes les gusta. edats. I a més que l'admira Es que tothom. sí. Tothom, sí. Doncs, bueno, A mi no me sabíem gusta. que l'havíeu presentat vosaltres. Sí, aquest de Sant Andreu, que va ser una edició sol, que organitzava un dels germans Cerdà. Sí? No, El de Las Vegas. No era el Fede, no era la Rosa, no era el Joan, que després el Joan va morir després, que era el petit. Era... no me'n recordo com es deia. Sí que eren el cognom. germans.
Són germans. No sabia que hi havia tants. Sí. Jo només coneixia dos, el Cerdà. Eren 3, són el Joan que va morir, el Fede, el Xavi, aquest que va organitzar, que jo com era arròs li deia la rubia peligrosa, perquè no ens va pagar, no vam cobrar un duro. Encara això es pot dir, això es pot dir. Sí, home, clar, sí. Haver pagat, no? Però és que ha prescrit i ja no li tinc... Ens trobem a vegades, ens hem trobat al palco del Barça i ja... Decimos que, oye, todavía no paga esto. No, sí. No, hombre, Pagat, No, ja està. I després la Rosa. Eren 5 germans. 5 germans. Sí, i ja et dic, va ser un festival amb la mateixa línia, vam començar a les 6 de la tarda, vam acabar a les 8 del matí. Que jo crec que Canet va dirigit a un públic en concret, vale? Sí. O sigui, no és per tots els públics, No. perquè és molt segmentat, la gent que li agrada, Sí, clar. però tota aquesta gent hi va. O Sí. sigui, tots hi van. Eh? Sí. I aniràs tu, Oleguer? No hi anirà, l'Oleguer no hi anirà. Jo tampoc. Ni l'Oleguer ni jo no anirem. No. La Fina Pero l'igual yo bé. iré, tú me guardas un sitio seguro. que Sí o no? La Fina s'apunta a tot, així Jo m'agrada. N'hi ha precisament a YouTube n'hi ha un moment històric perquè el que va tindre problemes per cantar va ser el Sisa Me i a gustaba les, mucho el Sisa. i a les 7 del dematí Això on? allà a Canet, Ah, sí. a les 7 del dematí, ple de brossa tot d'allò. És el vídeo que ens ensenyaves abans de començar, Ell va agafar la guitarra, ell portava un Fred Perry i es va posar a cantar, no sé si la tindràs per aquí, Oleguer, el Setè Cel, del Sisa, i la va cantar per la gent i se li van posar al costat i era tan maco. Que guai. Això és ja no tan maco. passa, Per això us haig de dir que això ja no És passarà. diferent, és Perquè diferent. ara, imagina't tu, amb tantes mils i mils de persones... Sí. No, És complicat, ara. No, i aquí va ser que es van quedar... La gent que es va quedar, bueno, doncs tens el premi. I abans, per exemple, Sí. tu que has viscut a l'Artisteo d'abans i la Fina, quan acabava un espectacle, un concert, la gent era molt més propera, no?, amb els artistes. O sigui, els artistes podien ser més propers amb Sí. els seus fans. Ara no, no? O no? Sí. Sí. O depèn. Según también. Bueno, Pero- Ara és n'hi ha de impossible tot. que el Guillem Desburs després del concert Claro, surti... es que no puede. Es que no puede, se le echa la gente ¿Sabes? encima. Claro. Y es que es imposible. Bueno, pero siempre pero hay filtros, ¿eh? Siempre hay, Sempre hi sí. ha filtros. Jo acabo, si m'interessa saludar. Jo vaig estar el dissabte, que ho tinc que dir, Digue-ho. és la més gran en aquests moments d'Espanya, és Rigoberta Bandini. Oh, Rigoberta! La Rigoberta és el més... Saps per Oleguer, què? posa'ns Rigoberta. ¿Quién es esta? Mira. La Rigoberta... Ets fan, Oleguer, de la Bandini? A ver. ¿quién es? Bueno. Ei, saps el que té la Bandini Tu bo? vas estar amb ella dissabte? Vaig estar al concert. De 16-17.000 persones al Sant Jordi. Ella sola. Ella amb bàrbara. un grup i un ballet, però ella... I el 80%... Aquí està sonant Rigoberta. El 80% dones. Clar. També va estar en públic gay. Sí, perquè s'ha sí. convertit Mira, una mira, mica... mira, ara sona. A veure, Sí. escoltem, La Rigoberta. de la teta. Sí. Ay, me encanta. Així. esta. Sona ja aquesta cançó? Sí. Això és un temazo. Temazo, Temazo. A mi m'agradava més aquesta que l'Slow que va anar Ja. a Eurovisió. Aquesta t'agradava més per Aquesta és Eurovisió. un temazo. Mamà! Ciutat. Bueno, aquesta és més Eurovisió, no, poder? O què? Bueno, saps què passa? Representa un col·lectiu per donar... I ella les lletres tenen sentit. Sí. Sí, Que això tiene avui sentido, en dia- claro. No hay. I té una cosa, ella va sortir de l'Institut del Teatre. Ella de petita va començar a fer doblatge. Fixa't molt que una doblatge. senyora em va preguntar la setmana passada. Suposo que dissabte estaràs a Rigoberta, no? Ho veus? M'ho van preguntar, Ostres. Era el dissabte. I vaig dir, pues mira, no m'he enterat ni de res, no tinc ni acreditació ni res. I diu, home, pues allà hauries d'haver estat, Fantàstic, el concert. Y a tope de gente, ¿no? A tope. No, lleno Claro. el Palau Sant Jordi. Clar, és que és que molt és que bèstia. no és el club. Però perquè és que ella, a part de música, reivindica. Claro. No, reivindica i després... Però reivindica el que ella Clar. sent. I després que té aquest punt d'actriu, Sí. se'n riu d'ella mateixa quan li... O sigui, Sí. ella juga constantment.
ella és una cantant Sí. que no és una extraordinària cantant, no té una veu extraordinària, té una veu Sí, agradable, pero tiene mensaje y Pero- tiene melodía. i la posta en escena. Claro, la es posta que en tiene. escena és Claro, molt, clar, té molta claro. gràcia. Clar, Té clar. molta gràcia, és molt divertida i té la gran sort de que el director musical és el seu marit. Ah, sí? I llavors Bien. tots dos lien una... Ah, clar, Oh, que guai. Clar, claro, no, no, claro. és una festa. Fins que ho deixin. Fins que ho deixin. No crec, perquè s'ha casat i de blanc i tot, ella. Ah, sí? Sí, quan... Pues no m'ho esperava, això, eh? Es van casar, sí. Saps què passa? Jo la vaig conèixer l'any... A veure, jo conec a la Paola Ribó, Sí. perquè Sí. ella és la Paola Ribó. Sí, sí, Ja. sí. I jo la vaig conèixer quan l'any passat vaig pujar a l'escenari del Teatre La Gleva. Sí. Jo vaig actuar 2 dies i ella va actuar un altre dia. I la vaig anar. I sempre jo deia, és que és fantàstica perquè et creues amb ella i no et gires a mirar-la, perquè és tan normal. En sèrio? La Pues Paola será normal, és una chica com no- una dependenta jo que sé, de la pastisseria Vives Claro. d'aquí, de la carretera A de veure, Sant. vaig a buscar-la. És, Però una és xica un, normal, juga, claro. es posa perruques a vegades i després se les treu, m'entens? Però Clar, és, clar, és clar. normal. Clar. És normal. Clar. Què Ole, què pues. té la Lady Gaga? Què té? Que és normal. Sí. I Sí. després aquí té una mina. Ahí Al está, coll té una ahí mina. está. I la Bandini què té? Que és normal i té un coco Qué superbrillant. fuerte, Que qué fort, viene, de que verdad. Has vist les Qué fotos? viene, qué suerte. Que fort, l'estava És mirant ara. normal, és mona, Sí. és una Sí, senyora que sí. és mona, però normal. Sí, sí, O sí. sigui, no, sí, no sí. és allò de dir, hòstia, la tal, la Shakira, Sí. ui, la no sé què, Sí, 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 ui, la... No, és normal. I jo crec que aquest és el truco. I juga, per exemple, amb el primer número, surten amb impermeables i ella porta com un postís ros, fent la perruca com de los años 60. Sí, ¿Sabes sí, aquelles perruques sí, de la aquelles, Libertad sí, i tal? sí, sí. I en un moment donat fa així, s'ho treu Que fort, i es eh? queda amb el seu cabell. Ella juga amb tot, Que fort. m'entens? Ella juga a fer i desfer. Però, per exemple, la Shakira, que és així estremada i tal, Sí. jo crec que si no va maquillada amb tots els seus pentinats i te la creues pel carrer, Pues nada, es una Es chica una normal, mes- una persona normal y I- pasa totalmente Igual sí, desapercibida. igual sí. Saps? Però ja et dic, la Ribó és estupenda, el recital va ser 1h30, però de festa. i a part de d'aquesta festa. cançó, Oh, Mamà, que mamà, sort. que coneixem tots... Ara ha tret un doble LP, un vinil, Sí, que em sembla, si no m'equivoco, que té 22 cançons, d'ella, eh? composades per ella. I totes són així bones, I- bones? N'hi ha de tot, Habrá de todas. però tot té a on agafar-te, t'agafes a alguna cosa. Claro. Vale. A un missatge, a un tal. I després la posta en escena. La posta en escena és boníssima. Hi va haver-hi un moment Sí? màgic absolutament, que es van apagar les llums, el grup se'n va anar i va dir, us tinc que dir una cosa. De petita n'hi ha una cançó que a mi la vaig sentir de petita i em va marcar, i us la vull cantar. Va agafar la guitarra i va cantar la primera cançó Sí. que va composar Joan Manuel Serrat, la Ostres! primera que es deia Una guitarra. I la vas... I... Ostres. La va cantar ella sola tocant la guitarra com ho faria el Serrat. Perquè és un artista. Perquè és un artista. Un homenatge, diu, és una cançó Y estaría que jo toda, era la, petita. estaría toda la gente en I silencio. fixa't, ella és mare? escuchándolo. Eh? Ella és mare? Sí, té un... Sí, tenen un nano, deu tindre 6 o 7 anys, diria jo, sí. Perquè, clar, com té Qué aquesta fuerte. cançó, oi? Es que hay talentos, Y de- y hay, després- hay talentos, nena. I després també... Jo pensava que era lesbiana. No. No, el que passa que ella ha jugat a tot, eh? Ah. Però ha jugat... És que jo crec que és molt... No diguem feminista, està molt a favor... Perquè ja et dic, si Ella estàvem és rodejats lliure de dones... a favor de que cada un sigui el que Claro, vulgui ser. claro, no? exacte. claro, Vull dir, Exacte. Perquè, clar, Sí. jo, com fa cançons així reivindicant la llibertat, no?, per dir-ho d'alguna manera, N'hi havia... Mira, Bueno, però- nosaltres estàvem al palco i davant teníem un grup de 7 o 8 noies que devien anar entre 25 i 35 anys. Amigues, que es van posar de peu. Claro, claro. I tot el és que no ho saps, és que és una cosa... I se saben les cançons. clar,
se saben les cançons. Que això és el més... Què vol dir? Que han sentit la música. És que això és com els cantants catalans que van a cantar fora de Catalunya i la gent se sap les seves cançons. Això és fort, ¿eh? Ay, tanto. Clar. ¿No, Fina? Hombre, por supuesto. Imagínate un cantante de aquí que se va a cantar a Murcia y els d'allà Claro, se saben pone sus canciones. Claro. Pues eso Sí. hace mucha alegría y hace mucha ilusión. Claro, imagínate, o Sí, al País sí, Basc, sí, on sí. sigui, no? Tenim tot... Hoy no te dejo hablar casi, Fina. No, te estoy Mañana. escuchando porque es muy interesante Claro. lo que estás diciendo. Yo sí hablo, Ey. pero... 100 Muy años bien. de Gardel. Pero mañana, jueves, aunque el programa se ve el sábado. Per tant, el dijous passat... El dijous passat, jo ja tinc les entrades, o sigui, demà, dijous, a les 8 de la nit... És a dir, el passat dijous vas el anar... passat- Exacte. Farà 60 anys Sí? que els Beatles van tocar a Barcelona. Oh, és veritat, Hola. és veritat. Ostres. I- Ens ho vas dir l'altre dia. I No el- sé per què ens ho vas dir Sí, tu. i al Teatre Apolo Sí. estan els Bugle Beatles, que són el grup que és més El Beatles, tribut, no? Oh. però un tribut top, o sigui, l'entrada m'ha costat i tinc que agafar un cantó perquè ja no quedaven quasi i m'ha costat quasi 70 euros. Ostres. A un cantó, un tribut, Català, vull dir, imagina't, sí. saps? No, o sigui que no és un tribut No, mandonguilla. però que no són d'aquests. els Beatles. No, però que ho fan, es veu que ho fan brutal. Ja ho explicaré quan... Però, veus, és guai, perquè però- els Beatles... Pero 60 están actuando ya, empiezan el jueves. Esta noche, o sea, hoy Ostras, miércoles, el pasado miércoles... Ya, sí, el pasado actuaron miércoles actuaron, en Madrid, Vale. el 2 en Madrid, Sí. el 3 en Barcelona. Sí, sí, Y, bien. y yo compré las entradas para el jueves. Clar, no que puedo guai. explicarlo aún. Qué bien, Porque- oye, muy bien. Porque es un Porque viaje no en ha el pasado. tiempo. Porque es un viaje en el tiempo. Pero ver esto de los Beatles es pensar Tiene que han ser pasado estupendo, ¿eh? 60 años, ¿eh? Ja. La mayoría de 60 personas años. que acudirán a este... Jo havia anat a un concert dels Rollings. Sí, bueno, jo al Rolling sí he anat a tots, pràcticament. Sí, que van, I encara- van tocar a Montjuïc Ah. fa anys. Bueno, a l'últim devies anar. Sí. Jo No, aquí- l'últim no, Jo vaig perquè anar... fa 20 anys. No, jo vaig anar al de fa abans de la pandèmia. Jo tenia 20 anys, o 19. Vale. És a dir, fa 22 anys. Como això. la canción, ¿no? Yo tengo 20... Ara que, Jo, Manuel ara que Serrat. tinc 20 anys. Ara, Ahora fa que molts anys. te invitan... Es un de Fa- Joan fa Manuel molts Serrat, Esto es de ¿no? Serrat, anys, sí. sí. Ah. O sea Avui que... estem recordant música antiga, Pero eh? que es muy bonita. Es muy bonita. Oye, es que la gente mayor y la que no somos tan mayores... A mi y m'agrada todos la nos música dels encantan esa 80. música. La música dels 80 Porque era molt es bona, que- eh? Porque tú eres, es que tú eres muy tecno, muy disco. Sí, però jo... Sí, tu creus? Claro, porque es muy... Clar. Però a mi, per exemple, m'agrada el rock català, m'agrada el Sí. flamenco, m'agraden moltes músiques molt variades, eh? Saps el que jo no aguantava dels 80? Què? El vestuari. Ah. Les sombreres. Ai, les tot allò. sombreres Pero no. claro, pero es que se llevaban aquellas sombreras. Ay, pero a mí las Era- sombreras no me los agradan. pantalones, Y la los campana. pantalones anchos. No, la campana es de los 60. La, La campana campana, de- La sí que campana molava. sí que m'agrada. Però aquella... Però la campana també era dels 80. No, i la campana és dels 60. Sí. És dels grups dels 60. I els 80 la van recuperar. No, perquè era allò... És que, per exemple, els Beatles... No, però els Beatles són 60, carinyo. Els Beatles es van desfer a l'any 70. T'has quedat morta. Sí, es van desfer als 70. Als 70. Els Beatles van durar 8 anys. Ui, doncs tot el que van fer en 8 anys, no? Què et sembla? Història. Historia, Amb només 8 anys. Sí, senyor. Es que esto es gente, son personajes, Sí. personas de Als historia 70, que quedan. als 70 ja ve el rock sinfònic. Sí, sí, sí. El rock sí. aquell que Pink Floyd, tot Ai, que això guai, que era també, eh? més sinfònic, i als 80 ja ve el tecno, la Sí. tecnomúsica i les sombreres i tot allò horrorós. Doncs pues jo no hagués dit mai que els Beatles haguessin durat només 8 anys. Sí, carinyo, sí. El primer èxit jo crec que és del 62, que és el Love Me Do. Això és com les Spice Girls, que van Sí. durar res i menys. Sí, però Jo- no van fer història. No Yo van veo fer mucho a veces... L'única que va fer història és la Victòria que va fotre el braguetasso Exacte. amb el Beckham. Amb el Beckham, però van seguir, eh? Segueixen. Sí, però sí, jo no em però- crec aquests matrimonis, fixa't.
Jo crec que són serà un compactes. matrimonio, serà són un Però matrimonio. compactes. han tingut molts fills, no? Sí, Tienen que tres- en tinc tres o quatre, cuatro. jo crec que quatre Bueno, pero a lo fills. mejor será un matrimonio de esos modernos, abiertos, y cada uno hace Però lo que això quiera. no és moderno, és una manera de pensar fina, Bueno, perquè... Pero si ellos están así felices y viven... ¿Cómo lo no sé. ves? A ver, que a lo mejor cada uno pues hacen lo que quieren, tienen libertad de hacer lo que quieran. Però jo és que no Si no, sé. no durarían- Bueno, clar, al no final durarían aquesta gent tanto. tan coneguda o acceptes que de tant Tiene en que tant se'n aceptar van lo amb del el... uno y lo del otro. Porque si ella tiene, por ejemplo, celos de él tiene que estar con una, con otra, con tantísima gente. Però tu puedes I estar ella por igual. trabajo. El problema és que ells se'n van al llit amb les altres dones, no? Ya, pero ahí entra todo, cariño. Ya llegan a un acuerdo y ya está, no pasa nada. Són acords que tenen Claro. entre els matrimonis aquests. Jo aquí no entro. Sí. Jo parlo d'història. Claro. Sí, dades, dades. Tu aportes dades. Adán i Eva. Escolta, per cert, tinc una altra exclusiva. Una altra exclusiva? Sí, és que ara m'hi han recordat, quan m'has dit que t'agradava el rock català. Sí. Te devia agradar Sau, clar, i el Carles Sabater. Sau. Sí, claro. sí, Sí. clar. Et devia agradar molt el Carles És Sabater. que jo vaig estar amb ell el dia que va morir. A Vilafranca? A Vilafranca. Ah, Jo clar. soc de Vilafranca. Estaves amb aquell concert? Jo estava al concert que va morir. Però és que jo havia estat amb ell a la tarda. Com us Jolines. heu quedat ara? Clar, ara lligo tot. Què lligues? Ostres. Aquell de tarda us explicaré. És un perill, la mare, Escol. No sé si és bo estar amb ella. Mira, ara us explicaré aquell dia, vale? Jo feia la Ho veus? ESO encara. Jo era petita. Jo anava al cole. No, o sigui, no anava... Ha fet 30 anys, ara, més o menys. Clar, jo no? en tinc 42, en tenia 12 o 13... Era dels primers concerts que anava. Mira, l'Oleguer que ten està, Ens està posant boig per tu, Fantàstic, boig per Oleguer, tu. fantàstic. Doncs mira, us explicaré que jo aquella tarda tocaven un divendres a Vilafranca i a un teatre petitó que es diu Calbolet, i cada setmana hi anaven un grup, doncs una setmana Sopa de Cabra... Clar, per això et deia abans que abans eren molt més propers aquests Clar, grups i de tu música. podies estar amb el Carles Sabater Exacte, abans del concert. Exacte, i cada setmana, o cada X temps, en plan els divendres, molts divendres, durant l'hivern, venien grups d'aquests així coneguts i feien un concert allà al Casal, Calbolet. I llavors nosaltres, jo i les meves amigues, era l'excusa perquè ens deixessin sortir de nit ja a les primeres sortides. I era, no, que anem al concert de tal. A mi moltes vegades no em deixaven anar al concert, però el que fèiem era a les 5 de la tarda, quan sortíem del col·le, anàvem a la porta de darrere del lloc on te tocaven per veure si els vèiem arribar. I així ens havíem enganxat els de Sopa de Cabra, havíem conegut a diversos, no?, que arribaven, l'Axambusto, tots aquests, abans del concert arribaven per la porta darrere, descarregaven les coses, i nosaltres érem un grupet de 5 o 6 nenes, claro. que anàvem allà, que ens podeu fer una firma, que tal, a la nit venim al concert, i ens firmaven, i ens n'anàvem supercontentes cap a casa. Claro. Pues això va passar el dia del concert amb el Carles Sabater. Que va ser un dissabte, no? Jo crec que va ser un divendres. No, perdona, divendres. Va ser un divendres, perquè sortíem del La col·le. notícia va saltar el dissabte. Sí, nosaltres vam sortir del col·le, vam anar cap allà, els hi vam demanar una firma, vam estar allà una estona... I els hi... Amb ell, amb el Carles. Sí, amb tots els del grup. I els hi vam dir, a la nit vindrem al concert, Quan actueu estarem allà dalt, saludeu. Bueno, lo típic, no?, de nenes, ja et dic, teníem 13 anys. I el concert què? Sí. Va fer el concert superbé. Ella estava bé. Sí, clar, jo no vaig veure res raro. No vam veure res. Vull dir, vam estar allà al concert superbé. A més, era un lloc que a baix era com... Hi havia la part de baix i a dalt hi No havia... era una cooperativa. Com una cooperativa. No, a on van actuar? A un teatre de Vilafranca. Teatre. Bueno, és una sala que és de teatre i que doncs, quan és una festa poden treure les cadires del mig i fan concert, Vale, però és vale. com una sala, Vale. un teatre de Vilafranca. Sí. I a dalt hi ha com la zona típica, no?, el palco, com si al Liceu, la part de dalt, saps?, Sí. que rodeja. Nosaltres estàvem a dalt i quan va acabar el concert estàvem a dalt cridant-lo, Carles, lo típic. I va sortir de l'escenari, va acabar com el concert, va marxar de l'escenari, va tornar a sortir, va cantar Boig per tu per última vegada, el vam saludar a nosaltres, ens va mirar, vam saludar, va marxar de l'escenari i vam anar a esperar que sortís del concert per demanar-li un altre cop una firma, saludar-lo una altra vegada i tal, i ja no va sortir. Jolín, pues I es va vaya. anar cap a casa. Bueno, va venir l'ambulància, bueno, va haver... Clar, Vau veure l'ambulància i tot? clar, perquè ell no va arribar a sortir i la gent l'esperaven com lo típic, no?, per la foto, saludar-lo. I va córrer la veu.
Bueno, de no, lo que clar, jo ja no sé si me'n vaig arribar a enterar en aquell moment, l'endemà, però bueno, llavors ja és un poble petit, es va saber... Doncs n'hi ha, mira, el dissabte... No ho havia explicat mai així en públic, això, No. però va ser així. Interessant, ho veus? Sí, sí. És que el dissabte vaig allò fent zapping, el dissabte s'està per casa, i donaven al 33, Sí. n'hi ha un documental Ah, i amb el qual surt la gent que estava mànager... aquell dia. No, i la gent És que si del hi hagués seu algun voltant. vídeo d'aquell concert, si algú És hagués que gravat igual- aquell igual salir concert, vosotros per clar, allí. segur. És que jo crec que surt vídeo d'aquell... Pues Perquè m'agradaria veure-ho perquè jo hi era. I no aquest- era multitudinari, Clar. vull dir, no era un concert com dir Canet, que hi ha Sí, mils sí, de sí. persones, era a un lloc relativament... O sigui, I que estava ple, i allà però... expliquen una mica la història. Està la que era la seva companya, que era la Laura Jou, que ara és directora de cinema, que és molt amiga meva. I ella surt ara parlant. Té molta gràcia perquè n'hi ha molts vídeos, perquè en aquella època se gravaven vídeos. Sí, sí, sí. Eh? M'encantaria veure vídeos d'aquell dia. De moltes coses. I parlen d'això. I l'exclusiva és que no fa gaire em va tocar un productor d'Andorra per dir-me, escolta, vaig a fer el biòpic de Sau, la vida de Sau. Però no documental, Sí, no sí. documental, biòpic. I llavors em va dir, vull que el Roger Casamajor, perquè el Roger Casamajor, l'actor, diu, vull que faci l'empresari d'un... Es veu que amb ells els va ajudar molt un empresari de Vic, Sí. que tenia una discoteca i que els va ajudar molt i s'hi va produir el disc, i me van dir, vull que al Roger li vull oferir aquest Sí. paper. Com jo treballo amb el Roger, li vaig dir, vale, doncs ja parlarem, diu, són 2 o 3 sessions i tal, però mira, és una altra exclusiva. Estan pensant en fer el biòpic de Sau. Que fort, mira. que O fort. sigui, mira. no documental, sinó la història ficcionada. I l'última exclusiva que et dic ja, aquesta la puc dir, s'està rodant en aquests moments la sèrie que anirà, no sé si anirà per Amazon o per Netflix, que es diu Aquel. I Aquel és Rafael Martos. Ah, sí? El biòpic de Rafael. Quantes notícies ens Madre, portes, que està al dia. I això És que s'ha està al dia començat a total. rodar aquesta setmana. Aquí a Barcelona? No, s'ha començat a rodar a Madrid i n'hi ha, per la part que em toca, que n'hi ha unes escenes quan ell fa la mili que se rodaran a Canàries. Hola, que guai, O sigui, fixa't quantes exclusives. Quantes exclusives. Qué fuerza tiene, cómo Pues vuelve jo a cantar alguna otra vegada, vez, jo alguna vegada he pensat, ara torno a lo del concert de Sau, però alguna vegada he pensat i he buscat la firma que em va fer aquell dia i no l'he trobat. I ojalà la trobés algun dia, perquè clar... Vaya usted a saber, igual te aparece en alguna servilleta o en algún sitio. No, donde perquè la jo puso. tenia una caixa on te guardava totes Les aquestes coses. firmes i... I a més Sí. devies anar amb la carpeta de col·legi. Sí, no, però jo, per exemple, tinc firmes de tots aquests grups quan La venien tienes que tener, la i tienes totes que tener. estan per allà a un lloc i un cop ho vaig estar buscant i aquesta no l'he trobat. No sé, ho buscaré. Pues el Jonathan Argüelles, no sé si el coneixes, ell és el cantant del tribut de Sau. Sí, em sembla que l'hem tingut al programa del Toni Rovira. Sí, diria sí, jo. sí, Que i que porta l'hem tingut? artistes, perquè és representant de la Xambau i representa a Per diversos això, artistes. pues, el conec, sí. A part, també Sí, és el no, bateria hombre. de los 40 Principales, Sí. també és el tribut d'Ava. Vull dir que jo crec que el coneixes segur. Segur. Sí lo tiene que conocer. Seguro, Sí. Segur. I si el veus te'n recordaràs perquè té una cara que te'n recordes, saps? Doncs que interessant, quantes coses. Pues sí. Carles Sabater, a més, tenia una cosa. No solament va ser cantant, sinó que va ser un molt bon actor. Va fer cine, era protagonista de La Moños, la pel·lícula de la Sí. Mireia Ros, que era la vida de Sí. La Moños, que La Moños ho feia la Julieta Serrano, Sí. i ell era el protagonista. Però després va fer molts musicals, entre ells Maricel. Maricel. És que era Bo. Era bo. I va morir molt jove, eh? Sí, i... Amb quants anys va morir? No tenia 40, crec jo. Joder, ostras, tú. Sí que era... Pensava que era més Jove. jove encara. No. Sí. Sí que era gran, doncs, no? Bueno... Gran.
Hombre, claro, sí que es portava anys. Vull dir, no veia jo com que fos tan gran, no? Ara t'ho diré, per aquestes coses ja saps que... Claro, según Sí. la edad que La empezara. noció del temps és complicada, a vegades. No? Sí, Perquè sí, jo sí. l'altre dia amb Total. una li deia, sí, deu fer poder 1 o 2 anys, i em feia 5, saps? Sí, I no, dic, es que se pasa súper pues rápido. va passar molt ràpid. Claro, es que cuando te dan... Amb 36 anys. Ah, doncs fixa't. Va néixer al 62 i va morir el 13 de febrer I s'ha dit, del 99. i s'ha dit oficialment de què va morir alguna vegada? Un infart. Un infart. Sí, van dir que... Clar, la gent... Sí, la gent ja sé que frivolitza... Quan és un artista és molt fàcil dir, bueno, se drogava, No, se tal, no, se no. qual. Jo com vinc d'aquesta història, és que un tema cardíac... Tenim l'exemple d'aquest metge del Barça que va morir fa De cop. 4 mesos. Bueno, i per exemple, us haig de dir un altre exemple d'un cantant, que és el tribut de Manolo García, vale? Que es deia Luis Sánchez, sí? i jo el coneixia. Aquest venia al Rovira també. Aquest havia vingut, potser, I va morir de cop. però és que jo havia estat amb ell una setmana abans presentant un esdeveniment a Luz de Gas de tributs i... No sé si és bueno estar con ella, ¿eh? No lo sé, porque los No lo sonidos sé. No. todo esa Escolta, no sé mujer. si està amb la teva mare. Jo presenté un esdeveniment Es que está I ell cantava. I ell cantava. I Era estava un- també el Jonathan Argüelles, estava Era diversa un tio gent, estupendo, agradable. Bueno, doncs a més, jo vaig fer molt de feeling amb aquest senyor perquè tothom bevia menys nosaltres. Tothom fumava menys nosaltres, saps? No, sí, es veu que es sigui, cuidava... Era com els més sants de l'esdeveniment, clar, típic, no? Darrere el backstage pues, la gent està prenent alguna cosa o fumant, perquè era un dia que hi havia diversos tributs, que era un esdeveniment solidari, no? I clar, anaven presentant gent i anaven sortint i tots els altres i cantaven com a 3 cançons cada grup, vull dir que no era un superconcert de cada un, vull dir, eren com que anaven cantant. I nosaltres ens estàvem esperant a darrere i allò típic que t'ajuntes amb el que tens més coses en comú, no? Poder. Clar, nosaltres que bevíem aigua i que no fumàvem i tal, vam començar a parlar de l'esport. I ell feia maratons i portava una pulsera negra de cuir amb una plaqueta de plata d'una marató que havia fet. Una altra plaqueta de plata amb una altra, i em portava 3 o 4. I m'explicava que cada cop que acabava una marató s'afegia una plaqueta de plata a la pulsera. I clar, jo com que vaig a córrer li demanava com consell, saps? En plan, ai, que no aguant... Laia, carinyo, hem de dir una cosa. Mira. Estan aquí amb el Vano de la Fina, què et sembla? Barallant-se pel El Vano de la Fina. Porque le gusta el color y le he dicho que se lo quede. Bueno, Laia, que et falten dentetes. A veure, ensenya les dents. Mireu la Laia quines dents té. Ostras. Mira, Se le va a caer alguno. La setmana passada n'hi van caure 2. Ah, entonces los otros están a punto de Els caérsele altres estan también. a punt. Laia, avisem el ratoncito que vagi venint ja? Vols dir-li al ratoncito que vingui? Digue-li al ratoncito. Digue-li un missatge al ratoncito. O li dic jo? Li dic jo? Que vingui, ratoncito. Què li vols dir al ratoncito? Que vingui. Que es vagi acostant, no? Que es vagi acostant, Que coja la mochila ya y que que ya vagi vaya preparant viniendo. algun regal, que aviat se li cauran les dents a la Laia. Oi? Que n'hi ha 2 molt a punt, eh? Aquesta Sí? i aquesta. I Qué monos, aquesta. cuando los que se, cuando los niños se dequen los dientes, qué monos que están. Qué gracioso. Doncs, bueno, Cuando se lo va quedan amb la solo, meitat de imagínate. dents, eh? Bueno, doncs res, Laia. Molt bé, ves tabantant, que això que dèiem del noi aquest, del Luis Sánchez, va ser un infart, no? I va ser un infart. Es veu que estava dinant i es va morir com una mort súbita, saps? O sigui que sí, que aquestes coses passen. El que passa que és més fàcil pensar malament a vegades, ¿no? No, y sobre todo Ya, sobre todo piensas porque son jóvenes y no se piensa la gente, ale, lo primero, mira, se habrá tomado algo. Aquí amb el documental claro. el que expliquen que estava una mica agobiat. Bueno, Perquè, clar, ell combinava el que et deia amb teatres, masses coses. Aquesta tornada de Sau va ser una mica forçada, perquè havien estat un temps com retirats i tornaven. M'entens que va ser tot una mica... La Laura ho explica, diu, ell estava agobiat. I això, Bueno, a lo millor tenia un moment de molta tensió, Claro, de molta si és pressió, sí. de vegades t'autoexigeixes, no? Molt.
Sí. És que no ens n'adonem que... Doncs mira, la meva última conversa la setmana abans amb el Luis Sánchez, on ell, a part d'altres coses, em diu: todo está en la mente, porque tienes buena condición física, tienes que romper esa barrera y cuando veas que te suben las pulsaciones, afloja el ritmo y deja que el corazón se calme. Sigue trotando y verás cómo vas a alargar la carrera poco a poco. O sigui, ell em donava consells del tema esport, de com cuidar el cor, de les pulsacions, saps? Seguro que la clave está en la constancia, encadenar entrenos y, bueno, cree en ti i tal, però vull dir que era una persona sana, que es cuidava, que feia esport, i li va agafar un infart. Sí, bueno, sí. No sé dir exactament, perquè no tinc el diagnòstic, no? Però vull dir... Una parada cardiorrespiratòria. Sí. I una persona sana, Ja. que es cuidava. Vull dir que això pot passar. Però clar, aquí es va especular de tot en aquest cas, eh? Sí. Però ho van aclarir, i ja et dic, amb el documental aquest, que el pots trobar, eh? Sí. Amb el 3CAT està. I és interessant. És interessant perquè parla amb molta gent i es parla d'això també, dels rumors que van... I diuen que res, que el tema va ser un infart. Un infart, sí. Pero bueno. Bueno, pues oye, que muy bien, oye, que nos hemos enterado de muchísimas cosas hoy. De Una cosa que a la gente le encanta, no es que todo esto a la gente le encanta Però porque... està bé que expliquem coses d'aquestes, no? Sí, bueno, i perquè són coses que la gent també... Pero si es que a la gente le gusta, además la memoria te trabaja y dices, ostras tú, pues sí, la memoria de cierta edad, quiero decir, ¿no? Que te acuerdas de esto, ostras tú, mira, y hoy sí, y a lo mejor habrá personas que hoy, por ejemplo, al escuchar Carlos Gardel, a lo mejor dicen, ostras tú, tengo ganas de escucharlo, ya lo cogen en todos sitios, o sea que es muy bueno. A mí como me gusta tanto, a mí me gustan mucho los documentales antiguos, los que salen en la tele, los trocitos estos que salen también de cantantes y todo, me gustan. L'altre dia vam fer a la 2, els documentals de la 2, el documental de l'Audrey Hepburn. Jo no miro gaire la 2. Per què no miro gaire la 2? Pues es buena, ¿eh? Es una de las buenas, ¿eh? Es la mejor, ¿eh? Sí, oi? Es la mejor porque, mira... Te dic per què. Primer, els concursos... Sí. Els concursos són... Bueno, n'hi ha un que és de tota la vida, com es diu? Li han donat, amb el Jordi Hurtado li acaben de donar el Premi Nacional de Televisió, eh? Hombre, es que Jordi Hurtado de la marinera, toda la vida. Però és que el programa és un programa que aprens. Sí. Amb l'edat que tinguis és igual. Sí. És igual. Jo ho estic veient i dic, hòstia, doncs això no ho sabia. Sí. Però és que després a la nit fan el Cifres i Letres. Cifres i Letres, també. Sí, tot el que fan a la 2 es interesante. Y luego durante el día, los documentales que te dan a las 3 de la tarde, unos documentales preciosos de animales. D'animales, no? Bueno, dan muchísimas coses, documentals d'història. Que us dic una cosa, penso, això ho estic pensant ara, que la 2 anirà agafant cada vegada més força. Però no Sabeu per què? Perquè abans, a lo millor, no hi havia tanta gent mirant documentals. I ara, gràcies a plataformes com Netflix, la gent mira més documentals i més aquest tipus de contingut. I és el que porten donant a la 2 de tota la vida. Sí, claro. Lo que pasa que era, si quieres documentales, pues los ves tú, te lo pones cuando quieras. Sí, pero antes la gent no mirava documentals. Bueno, la 2 a las 3 y... No n'hi havia la costum. No hi havia la costum de mirar un documental. Hi havia la costum de mirar una pel·lícula o mirar una sèrie. Pues mira, a las 3:30 de verdad, es una belleza los documentales que salen, tanto de animales como de paisajes, del mar, Bueno, es que es una maravilla, es una maravilla y dura 1 hora y media. I ara molta gent mira documentals. O sigui, la gent li agrada mirar documentals. I a la nit n'hi ha els documàster, n'hi ha coses de cine, n'hi ha coses d'història... I també a la gent li agrada molt, veig, mirar sèries o mirar documentals basats en persones, no? Com, per exemple, ara dic el de les Kardashian, el de la dona del Cristiano Ronaldo... O sigui, li agrada a la gent mirar aquest tipus de contingut. Ja, però en la 2... A mi personalment no m'interessa molt. Jo no ho miro, però jo no miro la tele en general, eh? Home, segons el personatge. Però que em refereixo que hi ha com a afició en mirar documentals o de llocs o de... Saps? Sí, el que passa és que això ha tret també que la gent vagi menys al cine i això és una... Clar. Hombre, tanto. És una putada, eh? Desde luego en la 2 dan documentales... Pues al cine que posin els documentals d'estreno. No, però és que el cine és com anar... Pels creients és com anar a missa. Sí. El cine és una litúrgia.
Jo és que vols que et digui una cosa? No vaig al cine de fa molts anys. Pues No vaig tens- al cine. Doncs tens que anar. Pues vale la pena ir, porque... Entrar, seure, i allà no t'aixeques a El que la passa que, clar, nevera. jo també he anat tenint fills. Clar. Y se pierde, y se I, pierde. claro, com vols anar al cine? A no ser que sigui a veure una pel·li infantil. Tens que recuperar-ho. Al cine vaig, al poble que anem de vacances a passar uns dies cada any, allà hi ha el cine de verano. I llavors Sí. és com un... Que és a l'aire lliure. És a l'aire lliure. Ya, pero no es... sí, pero un altre di- concepte de es cine, diferente. I- Pero tú aquí vas al cine y el solo los... Però efectos- anar a un cine tancat i tal durant l'any, no. En l'estima I ara que aquest estiu és fantàstic. Per què? Amb l'aire condicionat. Sí. Ja, Si clar. pilles que una bé que pel·lícula s'està. bona... Clar, és però la fantàstic. gent que li agrada anar al cine, per exemple, hi va cada setmana i quan arriba allà diu, pues a veure què fan avui? Va així, això? Sí, sí. sí. O van per veure tal cosa en concret? Jo vaig a veure coses. O sigui, ja saps. Sí, jo vaig a veure... I si no fan el que a tu t'agrada, no vas al cine. No, jo miro la cartellera i a on la fan, m'entens? I llavors vas. Sí que és veritat que sempre vull... És que no queden cines, tampoc. Aquesta és l'altra. I vas cada setmana al cine? Intento anar cada setmana. Sí, mi hija Jo cada vaig, semana jo va. vaig ¿En molt serio, Fina? Mi hija cada semana ¿Tu se va hija también? a Playa de Aro los jueves es el cine. En sèrio? El cine, Hi las ha un dia que és el de palomitas. l'espectador, no? Bueno, es igual, lo que pasa que ella el jueves Sí, van... però que hay un dia que vale... És que que anar va al cine siempre, és va muy los caro jueves. també, ¿eh? No, pero si no Sí. es porque sea caro, es que a ella le encanta el cine. Ya. Y entonces pues va. Y le gusta una película. Pero y que me entonces va. refiero, que no lo digo en broma, o sea, Sí, sí. que el cine és molt car anar al cine també. Sí, és... Hauria d'estar més subvencionat d'alguna manera, no? Bueno, no sé, tampoco Mira. es tan caro, ¿no? Mira, a veure, Club Això- Renoir. Això és el Renoirs, Renoir, per perdó. dues persones. Això, amb aquest carnet, em costa 25 euros a l'any. Sí. I tinc 4 invitacions. Ja ho has amb- amortitzat. Ja ho amortitzo i després descomptes tots els dies. Ah. I així m'obligo a anar. Perquè el dia de les... Està Quan bé. val una entrada al cine? Pues en aquests moments deu valdre els caps de setmana quasi 9 euros. Déu-n'hi-do. Sí. I quan no, 7 i pico. 7 i pico. Però val Pero la es que pena. claro, Claro, es que, claro. es És que que claro. el cine... A ver, Però tu mira, el saps- cine són 50 euros. Però tu saps... claro, para Ni una más. sola sí, si vas con tu los saps niños el y que todo, se te costa van. fer una pel·lícula? No, per això dic que hauria d'estar més subvencionat perquè és cultura al final. Clar. Igual que el teatre. Ya, pero claro. Em sembla sé. que han tornat a fer la llei aquesta de que la gent gran Más barato y los tenim niños més también. barat no sé quins Veus? dies. Veus? Això està bé. Això està bé. Això va ser una llei de l'ICETA, quan l'ICETA era ministre de Cultura. Sí. Clar. I això està bé. Pels pensionistes, Pels pensionistes, pels pensionistes que sí, puguin anar al sí, cine sí. i al teatre, no? Sí, El teatre també sí. s'hauria de El reivindicar. No, el teatre també. Teatre sí. també. Sí. Teatre també. Jo aquesta setmana, mira, dilluns hauré anat a veure Gardel. Dimarts vaig anar a veure el del Michael Jackson, que es va presentar a l'Apolo. Vaig anar jo no he sigut mai un fan del Michael Jackson, però bueno, vaig anar. Bueno, Però però jo vas, et dic una vas, cosa, lo aquest ves. tipus d'espectacles, encara que no t'agradi, no siguis fan, No, vull és de l'espectacle que vas la a veure. posada en escena. Sí. Dijous veuré Beatles i divendres hauré anat a la sala Gaudí a veure un espectacle de teatre. Pues jo aquesta setmana, Canet, veure. a Canet, aniré A a Canet, Canet. aniré a Canet. Us ho explicaré la setmana que ve. Vigila, Pues sí. Vigila, Hauré d'anar amb Canet. cuidado, no? Ves amb cuidado Cuidado. perquè tu ets molt guapa. No estàs puede molt guapa ser, i no. Jo estaré al backstage. Hay que ponerte guardaespaldas, ¿eh? Si voleu venir? No, yo no puedo. Yo me estoy en Escolta, el otro sitio. això ho muntava la dona del Fede Sardà. Sí? És la seva dona? Jo diria que sí. Pues no t'ho sé dir, eh? Això, la que és una senyora... Recobert, no? És una senyora... Sí. No sabia que era la seva dona. 60. Sí, Jo és diria que molt guapa, elegant, molt Jo elegant. diria que és la dona del Fede Sardà del Lut de Gas, que ja no és Lut de Gas. Sí, exacte, ja no és d'ell. I saps lo del Lut de Gas, no? Sí, però ens hauràs d'explicar la setmana que ve o la pròxima temporada, perquè l'Oleguer diu que se'ns ha acabat ja el temps. Oi, doncs se'm queda lo del Lut de Gas. Sí. Doncs, escolta, Ai, i un comiat. fem un comiat. Un comiat. Que se'ns està posant la música. Vam acomiadar el dissabte passat el Arturo Sant Agustí, que era el periodista